Durant el 2017, a Viladecans, van néixer 498 nens i nenes. Després d'una foto de família, els pares i mares, germans i avis han plantat junts al Parc de la Riera 12 àlbers piramidals, un per a cada mes de l'any, que simbolitzaran l'arribada de tots aquests menuts viladecanencs. Aquesta activitat de plantar arbres, la veritat, la primera que farà el poble, i estem aquí supercontents, superfeliços, la veritat que ens fa molta il·lusió posar un comentari a l'arbre. Com es diu ella? I la veritat és que molt bé. Somos de Viladecans y vamos a hacer nuestra primera actividad con el Aleix, que acaba de nacer, tiene 10 meses, y como Viladecans hace cosas divertidas, pues vamos a probar a ver si nos animamos. Estem molt, molt il·lusionats de que podem plantar un arbre per la Lola, i així cada X temps vindrem a veure com creix aquest arbre. Hemos venido porque nos encontramos el cartel en el CAP y a disfrutar el buen día. Només ha vingut el Luca del mes d'agost, però hem vingut amb molta il·lusió perquè aquí venim cada dia des que va néixer a passejar i li agrada molt el parc. O sigui, estem molt contents de que cada dia el veurem créixer. A més de la plantada, les famílies han penjat als arbres fulles de cartolina amb un desig o el nom dels seus fills. És una activitat que fem tradicionalment, ara l'estem fent a diferents parcs per la ciutat i la idea nostra és fer un parc, un bosc, una zona del nou parc de l'ampliació de la Torre Roja, on ho fem cada any al mateix lloc i que sigui el parc dels nadons. Els noms més posats a Viladecans l'any 2017 han estat Leo i Lucas per nen i Emma i Lucía en el cas de les nenes.